Hola a tothom, avui faré un vídeo de pujant copes amb bastó. Com podeu veure, aquí no l'he ni obert. I ara l'obriré. Uau. És un brawler que està bastant bé, jo ja l'he vist. I està bastant bé. Ara me'l posaré. També faré un vídeo de Colette, que també m'ha tocat. I encara no l'he provat, però ara prou. A veure com me sortirà i, a veure si me va bé. Posaré solo, a veure com me va. Espero que vagi bé. A veure. Vale, va. Mamó. Està bé, fa diversos disparos. Bueno. A veure, vale, va. És que esto és com una espècie de ricochet. Vale, va, espero. Dispara bastant lluny, està bé. El bo és que, clar, se carga amb un sol tir. Amb un sol tir està bé això. Ara està bastant fort l'Stu, perquè clar, com que l'acaben de treure, Vale, fàcil. La primera partida m'ha anat bé. Espero que continuïn així. Primer lloc, bé. A veure. Vale, va. Posaré tornar a jugar. Està bastant bé aquest brawler. Ara. No sé com anirà, però per ara m'està anant bé. Té un rango no molt llarg, però, tampoc és una piper allí de rango, però que és un bon rango ja. És que amb una bala, te carga la ulti. Va aquí. Fàcil aquesta. Aquí tindrà un 8 bit. A veure per on està. No. Adeu. Vale, bé. Jo tinc 7 gemetes. Hola, Dynamite. Bé, a veure, sóc l'últim. Quin més que ara. Ves que aquí, quan sigui. Mira, una EMS. Va. Intento mantenir la distància. Va, això ha sigut bastant fàcil. Emoticono. M'agrada aquest emoticono. Tampoc és un emoticono superguai, però està bé. A veure. A veure com anirà aquesta. Aquestes dos que he fet, les dos he quedat primer, o sigui que m'està agradant bastant aquest brawler. Ara al principi intento agafar gemes, per ja quan m'afronto amb algú, ja tenir una mica més de nivell, perquè, clar, no me l'he millorat. O sigui, el tinc de nivell 1. I tinc el mínim de vida i matar el mínim. I per això m'he d'agafar gemetes. Bé. La Rosa què fa? Si tinc més rango que ella, de distància. Però què fa? Va, jo avanço. Com que amb un sol... Vale, ja està. Aquí baix, m'hi poso. Ja està, tinc 7 d'energia.
Crec que això està bastant guanyadet. Dinamites, d'aquestes. On està el bo? On està el bo? Va, vaig a capturar aquest bo. Agafa una mica de vida. Quasi que no tinc vida. Pup! Vale, va. Uf! Aquí m'he posat com a boig, agafant allí les ultis i tirant-les. A veure... Va, tinc 8 d'energia, no crec que me puguin fer res. No, ningú. Ah, aquí. Nita. Pap. Vale, doncs aquestes... Pues les 3 que he fet, les 3 he quedat primer. Doncs m'està anant superbé aquest Brawler. No sé, a veure si continua així, doncs a mi per mi genial. Espero que continuï així, però he fet 3 i les 3 he quedat primer. Jo flipo. A veure, va. Doncs tornaré a fer la mateixa tècnica de sempre. Anar a buscar capsetes. Oh, si aquest tic me les trenca, millor que millor. Va, tic. Sí, tu acosta't, tic. Hola, tic. A casa. Oh, aquí he vist una rosa en aquell arbust d'ahir. Ah, ja ve. Que rata, rosa. No. M'acorralaran? Ah, no puc fer res aquesta Shelly. M'agafo i pup. Va, tinc 5 d'energia. Crec que aquesta rosa està més que morta. No, Nita. Adéu, al carrer. Adéu. Ara m'ocupo de tu, rosa. Sí, ja pots estar trista, que encara així no te deixaré marxar. Adéu. Va, agafo aquesta caixeta. Si abans s'hagués escapat mentre jo matava la Nita, però és que s'ha quedat allí. Bueno, pujant una miqueta, però res. No han agafat les caixes del centre. Però, què fan? Sense agafar les caixes del centre. A veure, les caixes s'han d'agafar. Pup, ja està. Pues 4 partides i les 4 he quedat primer. Això m'està encantant, aquest Brawler. Sabia que estava molt bé aquest Brawler ja que començava i ha sortit fa poquet. Però no m'esperava això. Ja que m'ha bé, ja sé que ho he dit abans, però ho tornaré a fer, faré la tàctica de sempre. Agafar, ja sé que hauria d'anar al centre, però és que normalment al centre hi va tothom. Ja sé que abans no hi ha anat ningú, però normalment hi va tothom. I si vaig al centre amb la poca vida que tinc... Vale, a veure... Ah, sí, el Brock me les trenca encara millor que millor. Sí, tu, Brock. No. Uf, pensava que me matava. M'ha deixat a 5 d'energia. Ai, de vida. Quin Brock. Mira, estic enfadat perquè m'ha deixat a poca vida. I me cargaré aquest ricochet. Adeu, a tu casa. Va. Aquí he vist... Oh, una Penny. Bueno, va. Adeu. És que la gent aquí és molt camper. No sé per què. A veure... Bueno, sí que sé per què. És perquè volen guanyar. Va, l'he matat abans que pogués utilitzar la ulti. L'agafo. I vaig a buscar l'últim Brawler que queda. Tinc 12 gemes. O sigui que 12 d'energia crec que puc guanyar. Jo procuro no ser camper. Espera, aquí s'ha notat algú. Jo vaig cap allí, a veure què hi haurà. Ho sabia, que camper! Que campers! Va, 5 partides guanyades, molt bé, però que campers! Pua, jo flipo. La gent aquí és més camper que jo que sé. Ho podria haver guanyat encara, però s'ha quedat ahí a l'arbust. He vist algú que se movia i...
Sí, Abraham, gràcies. Gràcies. Pororororo. Pororo. Uf. A veure que no m'agati. Després aniré al centre. Si és que aquí la gent, jo les partides que feia normalment, pues, la gent anava ahir com a boig al centre i per això no he gosat, perquè amb un brawler que tenia energia 0 patatero, pues, mira, però encara està. Pues a aquestes altures ja feia mig any que havien trencat les caixes al centre. No sé, a veure si ara la gent està com a boja i no va al centre a buscar totes aquestes caixetes. No, que me mata, la Nita. No, però què he fet? Ja, és que, bueno, doncs 5 primers i una tercer. Genial, és que havia de marxar. Tenia poquetes gemes i la Nita en tenia bastantes. Me n'havia d'haver anat, però bueno, la vida. Bueno, 5 primers, o sigui, 50 copes, més, no sé si ara he guanyat 8 copes o no sé quan. No, 8 no crec, però, bueno, doncs que està bastant bé. Uf, per què he utilitzat l'ulti ara? Pensava que el Surge encara em podia matar. A veure. Jo vaig així. Superman. Va, m'agafo aquesta caixa. És que la gent, no sé, té com una mania de no agafar caixes. A veure, mira aquesta caixa, aquesta tan boniqueta. Oh, no, però què era això? 2 campers, la Nani i el Surge. Jo flipo. Què era? 2 campers. La Nani i el Surge. Aquí no podia marxar viu ni de broma. És que m'agrada gens els campers, maleïts campers. Espera. Bé, el volia traicionar després, però bueno. No! M'ha matat. Jo si faig team després traiciono. Igual faig algun vídeo de traicionant teams, però és que aquí jo a vegades intento fer team per traicionar i ningú vol fer team. No sé, igual m'aveuen amb un personatge tan bo, perquè és novet aquest. Els tu, bueno, doncs ja tinc 10.400, que 10.000 és una bona xifra, i 400, ja fa 400 que el tinc, i m'esperava per fer el vídeo. Però, o sigui, és un bon personatge. Va, aquí. Adeu. No t'escapis. Aquí. Oh! I és que deixen la gema aquí al mig. Pues vale, pues jo vaig agafar-la. No sé com ho veus tu, però jo vaig agafar-la, a veure. No, és que me les agafarà totes. No. No! S'escaparà? No, viu ni de broma. Igual s'escapa, però viu no. No. Oh, mira, vol fer team amb mi, Està més que mort. Aquest brawler. Aquest brawler està més que mort. Va, faig veure que disparo per aquí. Oh, no. Uf, aquí el que he fet. Va, vaig a traicionar-lo de totes maneres. Què fa? Que no et se l'aspiri. Sí, tu ves-me fent voltes, que estàs més que mort. Mortíssim. Sí. Com accepti el meu team, pues jo flipo. No. No ho feia aposta, no. No me matis. Que mort. Vale, pues bé, pues genial. Pues he traicionat un team i he quedat primer de totes maneres. Bé. 10 copes més i guanyo 500 monedes. Va, doncs vaig intentar arribar a les 10.500 copes i guanyar les 500 monedes. Vale, va. Tàctica de sempre, agafar caixes, que la gent no les agafa, no sé, a veure, igual tenen mania a les caixes, o jo què sé. A veure... Sí, tu has escapat. I no havia agafat la caixa. No.
Tu no t'escapes. Ué, visca. No, és que... No. Una caixa al centre. La vaig agafar. A veure, va. Caixes. Vull caixes. Oh, vale, rosa. Sí, tu vine. Puru. No t'escapis, Rosa. No, aquestes 5 germes són per mi, eh? No, jo he d'agafar vida. Uf, per poquíssim. Vale, agafo vida i després vaig agafar aquestes gemetes. Agafa'm gemes. Vale, va. És que aquí... Bueno, doncs un que ha volgut fer team amb mi, a la partida anterior, doncs estic content, perquè l'he pogut traicionar, però, l'he traicionat un munt. Què fa? Se suïcida. Vale, adeu. Bueno, doncs, no sé si porto 6 o 7 guanyades. I ara arribo a les 10.500, agafaré les meves monedetes i aquí acabaré el vídeo. Adeu!